I si parlem d'Olot, també parlem de la Garrotxa, un espai que amb molta proporció està protegit. Per la qual cosa podríem dir que instal·lar-hi segons quina mena d'equipaments a vegades no és una tasca del tot fàcil. En aquest cas ens centrem a la depuradora d'Olot, on a dia d'avui s'està fent un projecte, s'està fent una tasca de preservació de l'entorn lligada també al coneixement d'aus. Bioobserva és un programa de voluntariat ambiental corporatiu impulsat per ACBAR i per l'Institut Català d'Ornitologia, l'ICO. És un programa pioner i innovador, ja que estem aplicant la metodologia del que se'n diu avui en dia la ciència ciutadana, però portant-la al món empresarial. A Bioobserva el que volem és que els nostres treballadors interessats en fer aquest tipus de voluntariat ens reportin les observacions d'aus que poden veure a les seves instal·lacions. Aquestes dades ens serveixen tant a la companyia perquè ens serveix per gestionar les instal·lacions, per gestionar la biodiversitat d'aquestes instal·lacions i del seu entorn, com també serveixen per posar-les per ús públic i que se pugui fer estudis a posteriori, fer estudis científics que necessiten gran quantitat de dades per veure, per exemple, els efectes de canvi climàtic o altres estudis que s'estan fent. El procés de Bioobserva dins de la companyia consisteix en que un voluntari, quan està interessat en participar, el que fem és organitzar una formació i s'imparteix aquesta formació per tècnics, per experts de l'Institut Català d'Ornitologia. En aquest cas a Olot s'han fet 2 formacions i s'han fet aquí les instal·lacions. Després d'aquestes formacions ja els treballadors reporten les observacions en el seu dia a dia, però sí que al llarg de l'any marquem 2 períodes on hi ha un cens que es fa que ens permet tenir unes dades més homogènies. En aquest cens el que sí que intentem és obrir-lo a la població o bé que també vinguin experts ornitòlegs que puguin ajudar els nostres treballadors a fer aquestes observacions i bé, arrel d'això sí que estem veient que hi ha una bona acollida al programa, que augmentem la motivació dels treballadors en el tema ambiental i també en el seu dia a dia i que ens permet, a més, ens facilita la introducció de mesures de gestió de la biodiversitat dins de les instal·lacions. A la depuradora d'Olot vam impartir 2 formacions del programa Bioobserva. D'aquestes n'han sortit una sèrie de voluntaris molt motivats en el programa, que avui dia ja porten unes 2.400 observacions d'ocells realitzades a la depuradora i al seu entorn. Concretament, unes 73 espècies han visualitzat. També, al llarg del mes de maig, vam comptar amb la col·laboració de l'Associació Naturalista de la Garrotxa, que ens va ajudar a realitzar el cens de primavera. Ara, arreu del programa, posem en marxa un programa de naturalització de les instal·lacions. El que fem és primer un diagnòstic i després un pla d'actuacions de biodiversitat que intenten integrar la instal·lació en el seu entorn, intentant no competir amb els espais i fomentar la formació en els visitants de les instal·lacions. Avui dia el que hem fet de moment és posar caixes nius a la depuradora d'Olot per tal que nidifiquin les aus. També hem construït una paret de pedra seca per tal que la fauna s'hi pugui refugiar, però som conscients que estem en un entorn molt privilegiat, en un entorn protegit i volem conservar i posar èmfasi a la biodiversitat d'aquestes instal·lacions i del seu entorn.